Fira del llibre de 2018 i presentem Relats d'un futur imperfecte de Mariló Álvarez Sánchez, que ha sigut publicat per Editorial del Vives, literatura de ciència-ficció. Mariló, benvinguda a esta 53 edició de la Fira del llibre. Ciència-ficció, Relats d'un futur imperfecte. Què troba el lector en este llibre? Bé, doncs en este llibre el lector trobarà nous relats que no tenen ninguna connexió entre ells, més enllà de que tots estan basats en un futur que podria arribar a ser. Són tot hipòtesis més o menys plausibles i l'avantatge que li veig a aquest llibre és que són històries totalment independents, de manera que es poden llegir en l'ordre que el lector vulga o inclús anar saltant d'una a l'altra en funció del tema que tracten cadascuna, perquè cadascun dels relats intenta tindre una reflexió de fons diferent. Adreçat a un públic juvenil. Efectivament, jo penso que el públic adult sí que hi ha un grup de gent consolidada que ha llegit sempre literatura de ciència-ficció, estiga o no estiga de moda, diguem, però penso que el millor és enganxar els lectors des de ben joves i que vegin les possibilitats que ofereix la ciència-ficció. Crec que en l'adolescència és quan més ens agrada somiar i imaginar que podria arribar a ser, i aleshores, si volem construir una bona societat de futur, hauríem de començar per lectors joves que es creguen que realment amb les seves accions poden construir una societat diferent i que ens agradi. Què temàtiques tractes en cada un dels relats? Pues, he intentat tocar un poc de tot, perquè tenim, per exemple, el tema de les energies renovables en el segon relat, encara que té un puntet com fosc i molt irònic, però està allí present. Després també el paper que juga la tecnologia en les nostres vides, si pensem que potser ens estem acomodant i deixant que aquesta tecnologia, diguem, que cobrisca totes les nostres necessitats i acomodant-nos, no? I inclús inventant-nos necessitats que cobreix aquesta tecnologia. També el fet de que per a caminar cap a una societat millor potser el que hem de fer és col·laborar i no mirar només pel bé personal. Aleshores he intentat tractar diverses temàtiques per a que cada lector es pugui sentir identificat en un relat o en altre. Està també el tema de l'ecologia, per exemple, de per què és important conservar la natura abans que siga massa tard, un poc de tot. La ciència-ficció no és massa conreada pels escriptors valencians, igual que la literatura distòpica. Per què? Perquè és un tema que a mi m'ha agradat sempre des de ben menuda i sempre que m'he apropat a la ciència-ficció, el 90% de les vegades ho he hagut de fer a partir de traduccions d'autors estrangers, no? Sobretot anglesos. I bé, si ells poden fer literatura distòpica i ciència-ficció, pense per què no es pot fer des d'ací, des de València. Vull dir, no cal que siga a nivell local, en el sentit que no cal que ens centrem només en coses que passen a València. Podem fer-ho, però també podem pensar què passarà en la societat en general, en el nostre país, inclús en el món, com evolucionarà la vida. I pense que no cal viure fora de València per imaginar aquestes coses. La imaginació la tenim tots i què millor que fer-ho en valencià. O sigui, que tu convides també als autors que conreen este gènere. Per descomptat, per descomptat. Quines dificultats té conrear un gènere com la ciència-ficció? Primer, per a mi, sobretot, trobar una idea original que ningú hagi tractat ja en profunditat. Que dins d'una idea que ja s'hagi tractat sempre pots aportar la teua vessant i el teu punt de vista, això està clar, però coses que no s'hagin dit tal qual, amb tota la literatura que hi ha feta, de vegades és un poc difícil. I segona, mantindre les coses, encara que siguin ciència-ficció, lògiques i creïbles sobretot, no? Que tingués aquest punt de el que podria arribar a ser i aquest punt de fantasia, però que sempre ho contes de manera que el lector pugui creure que és un futur plausible, no una cosa totalment esbotxerrada. Quins referents té Mariló Álvarez a l'hora d'escriure, i has tingut a l'hora d'escriure sobretot aquests relats d'un futur imperfecte? Per a mi, els dos grans escriptors de ciència-ficció que sempre m'han agradat moltíssim són Ray Bradbury, d'una banda, pense que feia una literatura... Però si no cremes llibres. No, així de moment no, hem anat per un camí més pacífic. I d'altra banda, Úrsula K. Le Guin, que també pense que té a més un component emocional en els seus relats que moltes vegades en la ciència-ficció es perd, no? Quan parlem i ens centrem més en la ciència i en els efectes de les tecnologies, però no hem d'oblidar també aquest component emocional que té la ciència-ficció, perquè realment la ciència-ficció és una manera de parlar de nosaltres mateixos, dels humans, no només del que podria passar. Més per a quedar-te en la ciència-ficció, vas a conrear altres gèneres que també t'agraden com el relat, també tens una carrera com a il·lustradora. Doncs, la ciència-ficció no la pense abandonar, perquè pense que és una via d'escapament molt bona i sobretot quan són relats curts, entre projectes més extensos, sempre pots dedicar un temps al relat i que això al final acaba sent un recull interessant. Però de tota manera també m'agradaria fer alguna cosa de terror, perquè també és un gènere que m'atrau molt. També trobo la dificultat de mantindre terror.
Sí, podria ser. Podria ser, sempre resulta més interessant. I bé, alguna cosa per adults m'agradaria fer, però això ho veig com més un projecte de futur. De moment se quedem en Relats d'un futur imperfecte, publicat per Pere del Vives, dins de la col·lecció Albades. Mariló Álvarez Sánchez, ha sigut un plaer parlar amb tu. Molt d'èxit en el llibre i que vinguin més. Moltíssimes gràcies per convidar-me i bé, esteu tots convidats a llegir-lo.